A la universitat hem format un grup de no violència. Avui ens hem trobat per prendre una cervesa. I tenim representació de moltes religions, i també de persones agnòstiques i que no creuen en Déu. El tema d'avui l'han tret alguns. Veient com la religió és usada per fer la guerra, és possible que la religió serveixi per la no violència? La veritat és que les religions s'han usat per a tot, però a mi m'ajuda el treball interior i els valors que ofereixen. Compassió, fraternitat, perdó, transcendència. Fins i tot fora de les religions, hi ha treball de la interioritat i valors comuns. Totes les religions estructuren les persones i comunitats entorn d'aquests valors, rebuts de la creença en algú o alguna cosa superior. La no violència es troba entre aquests valors religiosos? A l'Índia, l'hinduisme i el jainisme tenen l'ahimsa, que sent i respon amb bondat a tota forma de vida, i el budisme, que sintetitza la compassió i les vies rectes cap al nirvana com a principis no violents. A la Xina, el taoisme té el wu wei com a resistència fluida i en el confucionisme, el wen com a expansió pacífica. El judaïsme se centra en el shalom de la pau integral i la tzedekah com a justícia social i ètica de la bondat. El cristianisme presenta l'amor a l'enemic i el perdó sense límits, mentre que l'islam, l'atribut principal d'Allah és Rahman, ser misericordiós. Les essències de les religions no sols aposten per la pau, sinó que a més prohibeixen l'agressió. Per què s'han usat les religions per justificar guerres? Us atreviu a endinsar-vos en les espiritualitats i la no violència per canviar la violència en pau?